Ah, no, que se'ls emporten. Ah, que ens acaben d'estafar. Oh! Aspiren! Aquesta és ràdio, no? Sí. Benvinguts de nou a Need for Speed Unbound, el joc de carreres callejeres que està ambientat en... anime? Saps, fa com 7 mesos que no poso cap vídeo d'aquesta sèrie per coses que explico més endavant en el vídeo i trobo que és un joc que està sent més divertit del que em pensava. És que més que res es tracta de conduir i rebentar coses de policia. Abans de res, et recordo donar-li like i subscriure't, sisplau, en sèrio, al canal per més vídeos com aquest. Ara sí, gaudiu del vídeo. Per on s'havien quedat? Ah, sí, perquè havien portat un senyor al seu lloc, no? I havien aconseguit un nou garatge. Vale. No sé si ho heu vist, però m'he canviat l'aparença del cotxe. Ara és de nit i no es veu gaire. Clar, fa molt de temps que jo no jugo al Unbound o qualsevol Need for Speed, que per exemple fa 2 mesos que no penjo d'aquest joc. Ah, sí, per errors tècnics no vaig poder gravar més. Però ara sí. El problema és que ara estic acostumat al de Crew, que tenim un per aquí al vídeo, i ara em costa molt conduir Need for Speed. Ara mateix anem a una meetup, anem a fer una carrera per aconseguir una miqueta de pasta, que és de moment l'únic que podem fer. Ostres, tu, està molt guapo, Sí, les pegatines que li he fet i li he canviat el body kit també. Street Race, going uptown. A veure, arrencar. Tranqui. No. 3, 2... Va, nitro per avançar. Era un Fair Lady, no? Sí, era un Fair Lady. M'agrada molt d'aquest joc i és que tu vas allà corrent, no sé què, allà a la loco i... Toma, nitro. L'avanço? Sí, el que deia, vas corrent a la loco i la gent va dient coses, et va fent tres... No! Et va fent trash talking ara que estic en 4ª posició. Caca. Bueno, m'ha fet trash talking i tu els ignores i després els hi guanyes, els matxaques i guanyes un munt de pasta. Allà va, anem recte. Drift. Que smooth. Això ha anat superbé, Quasi ens rebentem allà contra aquell cotxe. Nitro. Avancem? Toma, no us a la caca. Es deia xatxa, no? O així. La poli. Aquí hi ha molta poli, mira. On està l'altra? Està a 200 yardes de mi. Espera, que estem al pont. Ah, que sí? Sí, vale, aquí ve salto. Toma, salto! Uau, està molt guapo, l'efecte que tenim. Let's go! Què mires? Xa. Ens hem guanyat aquesta carrera. 2.600 que ens emportem. Quants segons? Quasi 3.000. Bueno, està bé, Vale, ara tenim més hit que abans. Abans no tenia hit. Llavors hem de continuar... Sí, la persecució. A veure com ens ho fem. Ahí va. Corre. És que és l'únic que puc fer. A veure, perquè només són de nivell 1, no? Vale. Aquí fa una mica de drift. Aquest en contradirecció. Al final hauran d'anar ells a la presó, 2 cops ja. Vale, estic a punt de perdre. Escaping, vamos. Ah, caca. M'ha vist aquest. Nitro, vale. Aquí un altre, que pesats. Toma, fora, per pesat. Ara sí, ara escapo.
Vale. Fàcil. Correm una miqueta més perquè no ens trobin. Vale, perfecte. Vale, ara anem al garatge. I demà anem a una carrera. He sentit que parlen aquests, que et dona 30.000 de pasta. Això és un muntó, perquè aquí en aquest joc costa aconseguir pasta. Vale, entrem al garatge. I guardem tota la pasta, no? Que hem aconseguit? Sí, i ja no tenim més hit. Perfecte. I ara és de dia. I toca anar a fer la carrera, no? Sí, així és. Són 30.000 de pasta. Sí que és, Mare meva. Vale, doncs sortim del garatge. Perfecte, cargando. Vale, ja està. Bueno, posar que era de dia, però és com molt tard ja. Suposo que és així, no? Vale, hem d'anar a la carrera. La carrera 30.000 de pasta. Que no sé amb quin ens faran competir. Espero que no es posin aquí 40 Lamborghinis. I espero quedar primer per quedar-me amb la pasta i així puc millorar-me. Ara els rivals, el Mustang, el Chacha amb l'Urus, Porsche, Corvette, un Fairlady. És que aquest cotxe està molt guapo, Va, anem a fer la carrera. Que cotxazo. Però m'agrada més el Fairlady, això ho haig d'acceptar, I m'ha dit molta gent que per què no em vaig escollir el Lamborghini al capítol 1, perquè m'agrada més el Charger. És així, Vale. Fairlady, veus? És que... Ja no em cau bé. Va, 3, 2, 1. Cap endavant, nitro i a matxacar, Mare meva, com avancen, no? Sí, estic últim, efectivament. Ah, bueno, ja no. M'avanço aquí al Fairlady. Aquell que era un BMW, no? 2002, turbo. Aquí hi ha el Mercedes. Mare meva, ens estem fent aquí un sprint. Ja va. Nitro, alas. I li fot una torta per darrere, sí. No arribo a avançar-lo, Crec que va més ràpid que jo. No arribo a avançar-lo. Aparta! A veure si... No, és que demo com el nitro. Ara aquí queda una corba. Si l'avanço... No em sé per... Jope, soc tonto. Ara estic tercer. Se'm va la pasta, Se'm va la pasta. Ai, que torta. Bueno, ara estic segon. No. Però què està passant? Quina cosa més rara, no? A veure, estic bastant endarrere. Abans d'avançar el segon i el primer. A veure com ho faig. Esperem que es cargui nitro. I... No el tirem, no? No, vale. Ja estem aquí al costat del segon. Nitro. S'ha posat just davant meu, que pesat. M'ho vaig per 58%. Encara tinc meitat de la carrera per avançar-lo. Allà? Ara sí? Ara sí. Vale, on està l'Urus? El Chacha. No. Vale, aquest ja es queda endarrere. Et quedes? Et quedes, ja està. On està el Chacha? Jo no el veig, vale, ja el veig, ja a tota velocitat sí que arribo, Ràpid. Ja va, nitro. Quines as. Vale, ja el tenim super a prop, l'avancem. L'avancem amb nitro. Sí, l'avancem, que boníssima. Vale, passem un checkpoint. Drift. Vale, perfecte. Per si de cas ens quedem al nitro. No ens abasta. Vale, aquí tenim una curva que ha baixat molta velocitat, Aquest cotxe no és que giri gaire. Vale, nitro. Vale, ja ho tenim. Ja està. 30.000 que ens quedem, tu. Sí. 30.000 que ens emportem. A darrere ens hem quedat amb l'Urus, és que va ràpid, en veritat. Per ser un todoterreno. I la hit no ens puja, això és genial.
First, baby! Una miqueta d'història. That's what I'm talking about. They don't even know what hit them. I told you, baby driver. My brains, your skills. Match made in racing heaven. And Rydell's rides. Wait till he hears about this. Pride is gonna be real. Yeah, he might even break out the grill in his dad's secret marinade. Oh, shit, hold up. Alex calling. What up, fam? Yeah, impressive, huh? What, tonight? Yeah, you know it. Thanks. All right. What was that about? Alex gig. Wait, now? I thought we were going back to the garage. Transport job. We're not passing this up. It's our time, yo. All right, fine, let's do this. Vale, o sigui que ara hem de fer una carrera de transportació. Ara, que crec que m'he equivocat de camí. O sigui, hem de portar un cotxe que ens dona l'Àlec aquest i portar-lo cap a un lloc en concret i hem arribat. Yo, what I Hola. tell you? My boy Alec got the És hookup. un Check out this ride. Fair Lady, no? Hola. Damn, Yaz. Nice. You take it. I'll drive out to the drop-off behind you. On it. We're keeping this little job between us, right? Vamos. Don't mind if Guau. I do. Qué guapo, ¿eh? Ahí va. I està molt All xulo right, aquest you cotxe. got the drop-off Conduïm. location. Let's not wait around. For sure. I can't wait to see what this thing can do. Shit! Damn it! A veure, que estem aquí en una persecució. Nitro. Vale, vaig a fer una tècnica. És així que els policies de Need for Speed. Va, aquí, girem. Fem la volta. Escaping? Ah, no, tornem, però ara... Toma ja, que mancos, que mancos. Vale, ara els perdem. Jo diria que sí. Sí. Ja estem arribant, no, al lloc que ens havien dit. Bueno, encara ens queda una mica. Sí, escape, toma ja. I a sobre ja arribem. És una pena que no pugui conduir més aquest cotxe, eh? Silenci. Come on, Yaz. Estarisc contestador automàtic, estarisc. Yo, it's Yaz. Què predict? Probably won't, but I might. Yo, Yaz, where are you? I'm at the drop-off and there's nothing here. Are you sure this Alec guy gave you the right address? Shit! Yes, the garage alarm just went off. Are you satisfied with this message? Screw it. Gotta get back to the garage. Vale, o sigui que no ens contesta Thanks for ningú. calling Rydell's Rides. Call back during normal business hours. Tampoc ens Yo, it's contesta Yaz. Leave a el message and I Ryder. might get back to you. Probably won't, but Vale. I might. Aquí passa alguna cosa, Where is everybody? Ara crec que tornem al garatge perquè ningú contesta. Espero que ens puguem quedar amb aquest cotxazo. Perquè això és... Mare meva. Ja estem aquí al costat. Tenim un de hit, eh? Vale. Rider Rides. Ui, aquest Nissan GTR? Espera, aquest no és el del garatge. Ah, el piem. Ah, no, que se'ls emporten. Ah, que ens acaben d'estafar. No. Oh. Aspiren. Aquest és Ryder, no? Sí. Shit, Rydell, you okay? They emptied the lot. I aquell que empia el cotxe. Wait here. Shit! I knew it. I told y'all. Jasmine, who is that? I don't know that dude. Yes, let's go. They just said your name.
Rydell, she was with me all night. Who did you tell about this place? I didn't. You didn't what? You didn't go to the Heights? Laugh about how trusting the old man is? Well, who's gonna trust me now? Hold up! Took your ass in when no one else wanted you. Whoa, Rydell, you gotta chill. Yes, wait! No, mi coche. What the hell? Did she just take the car? Kid, she took everything. Two years later, es posa interessant això. They said no one could clean up Lakeshore. She grabbed the mop. Re-elect Mayor Morgan Stevenson, the leader Lakeshore deserved. Hey, Rydell. Kinda dead again today. Oh, some little lady came in for an oil change. She didn't have any money, though. Just samosas. Yours is in the fridge. Well, I'm gonna lock up for now. See if I can make a few extra bucks on the side. Oh! I cleaned out the storeroom. And dude, you were right. It's a possum, not a rat. So, yeah. He's still in there. Oh, hey, the book you ordered came in. Bro, if you ever need to talk, I'm here. I'll be in early tomorrow to open up, okay? Peace. Aight. Who needs a ride? Vale, missió. Missió, no? ¡Uy, qué cochazo! Need a lift? Vale, crec que hem de portar una persona. Heard you might be a good person to call Això for que a és cheap un ride. Skyline, no? I'll hit you GTR? with the address and where I'm heading. No sweat. No sé R324, però està guapo, eh? A mi m'agrada. Acaba de passar. Ho poses? Vale. Vale, ja estem arribant, ja quasi... Ostres! Vaya torta. Vale, ja estem arribant. Ja... crec que és aquí, no? Cap aquí... Vale, és aquí al costat de la gasolinera. Yeah, I was like, yo, bro. And yo, check this, bro. He was all like, if you know, bro. And you know what I said? Bro! Yeah, hi. Tess? Yo! Aquesta tia està loca? No sé què, bro. Vale, llavors l'hem de portar Or something? al lloc. No. Why? Really? No reason. I'm just gonna crack this window. So, what's this address? Headed to this empty lot off the underpass. You know it? That was an old meetup spot for local street racers. Oh, you race? Something like that. Anyways, cops have that spot pretty locked down now. The scene's about to get a big shakeup from what I hear. Wait, really? Mm-hmm. If you know, you know. And I know, bro. So what's up? You're in the racing scene, but you don't have a car? Real G's get rides. I also like being on time. Yo, does this thing go any faster? Vale, doncs aquesta tia ens acaba d'explicar que vol anar Stars. a un lloc de street Yeah, racing, you should no? stick around. Ja estem aquí al costat, ja arribem. Oh yeah, thanks for the advice. I... Hola, torta. Espérate. Torna enrere. Mig. Au. Vale, perfecte. Anem a veure això. Vale, entren aquí els cotxes. Vaya cotxazos, eh? Aquest és el Ross, no? Aquest és el... sí, l'alemany. Uf, aquest GTR és el que ens havien robat? No ho sé. Està guapo, eh? Hem d'acceptar que el Nissan aquest està guapo. És el
Cha-cha. Whoa. Cha-cha. I have not seen this many racers in one place in a minute. Brought everyone back out. The love of racing, bruh. The need to express oneself behind the wheel. And money also. Yeah, probably money. I forgot how much I missed this. I can see why. I'm ¿En gonna serio be se me around to figure escucha? out what's up. Thanks for the lift, Speedy. That's my car. Yes? All right, focus up. Let's go. I'm glad to see y'all showed up. How many years has it been, for real? The man cracks down a little bit and we all bitch out? I thought this was Lakeshore. I thought this was a racing scene. Flex in with your super tuners and your muscle cars. That guy. What's it gonna take, huh, to remind you why we got into this? Stacks. Nailed it. 3 qualifiers, high risk. You have a run-in with the cops, you take them on. You make it, and I will see you in the finals. The Lakeshore Grand. You wanna win? Then you had better be the best. Seven days until the first qualifier. Earn your place. Yes! Yo, Speedy, you still want that 5-star rating? Then show me what you got. 5 stars? I got you. Ara, cuideu que hem d'escapar d'aquests. Quants tenim? 3 cops. Jope, bastants, No sé si... Vale, aquest l'he perdut, no? Aquest l'hem de quitar a casa. Ah, no, crec que encara el tinc, no? Ah, doncs no sabia, no me sabia. Em pensava que amb aquell moviment... Bueno, ja m'estic allunyant, vaig bastant ràpid. Aquest cotxe va bé, nitro, vale, ja està, ja ho tenim. Som aquí... Ai! Corre, corre, corre! Corre! No, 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 ens pillen? Vale, perfecte. Vale, escapem. Hem d'anar al garatge, no? Jo em vaig per aquí, que està més a prop. Atropello 50 persones. Ostres, vaya torta. És que no es veu res, quasi. Vale, passem per aquests tubitos. He runs the garage. This garage isn't nearby. I'm thinking now's a good time for us to Nitro... get off the street. Gran, no ens persegueix ningú, no hem d'estar tranquils. So, gotta ask. Vale, aquí. Toma, torta. Vale. This is it. Rydell's Rides. Not bad. I could use a little work. So, this is where Yaz started off, huh? Get the hell out of my shop. Wasn't me. Whoa, whoa. Kid, trigger the alarm system. Hey, no touching. Sorry, this is Tess. Almost took your head off. Nice to meet you, Slugger. Rydell, I saw Jasmine. She just rolled up at this meetup. You kidding? She still had the car. And she's still with that same crew that jacked our garage, setting up some high-stakes circuit called the Lakeshore Grand. Corny. With our car. I need to beat her. I need the garage. I need your help. Roll down, kid. Now, let's say you do this, okay? And you throw down with Jasmine and you beat her in a street race. So what? So what? That's what this garage was about. Now look at this place. We're fine. This yours? Didn't I say no touching? Mr. Rides of Rydell's Rides. Love that name, by the way. Full disclosure. I went to that meetup tonight looking for a racer. Then the cops showed up and I was like... Cops? Oh, yeah! And the kid was crazy fast outrunning him. Now, I'm thinking, learn from the best. Listen, I got what you need. Cash.
And you two got what I want. A reason to win. How about I make an investment in this garage, rep you in the race, maybe open some doors? Come on, Rondell. I can win. We can bring this place back. I'm in. Woohoo! Just promise me, no matter what Jasmine does, you do it the right way. Deal? Deal. Let's go. So, Rydell, got any rides out back? Welcome to Rydell's Rides. D'acord. Ah. Oh, vale. Ara hem d'escollir un cotxe, no? Ah. Ostres. Això ja s'assembla al Payback. A veure, què tenim per aquí? Mustang... Un Firebird. Uf, és un Firebird, no? Sí. No, gràcies. Bueno. Oh! A veure, és que aquí tenim uns quants, però... És que aquest... Aquí tenim uns quants que no... No podem, perquè no tenim pasta, tampoc tenim nivell. A veure, Ah, mira, aquest és el 357. Doncs jo em vull quedar... Sí, ho faré, amb el Mitsubishi, Toma ja. Uf! Aquest està guapo, Com era? Un Mitsubishi... Judging by this place, Com es deia? you used to race yourself. Eclipse, sí. Vale, anem a veure quins... Vaya kits té, Vaya kits. No, aquí podem editar, és que no tenim pasta On foot, I pràcticament. see. That's what street racing was like A before veure, the anem a car was posar-li invented, huh? una miqueta de raps. Aquest què és? Això és de Fast and Furious. Va, els primers són de Fast and Furious. A veure, aquí... Aquest està guapo, però no m'acaba. Bueno. Oh, aquest està molt guapo. Me'l quedo, Està molt guapo. Vale. Doncs anem a fer unes carreres. Ah, que ara hi ha com un calendari. Uf. Vale, doncs anem a aquesta carrera. No. Bueno, és igual. Ready to go? Ahí va, dona-li. Que m'he equivocat. Ara, vale. Anem a veure com funciona aquest cotxe. Per acceleració dolenta. Sona bé, m'agrada. Però, bueno. Hem Is this gonna escoltat be de another què one of parlen those we aquests. did things differently when I used to race type of calls? Back in the day, winning wasn't a be-all and end-all. So it is one of those calls. I used to race against this real loudmouth. Funny, I can relate. Whole race just wouldn't shut up. So one day, I throw down some stacks. Called him out. Told him, let's race for more than just bragging rights. How about next month's rent? Oh shit, what'd he do? Put his money where his trash-talking mouth was. After that, side bets became the norm in the scene. Damn, Rydell. Remember, though, know your opponent. Don't be thinking you're better than you are. Fast way to lose a lot of money. Got it, Rydell. Thanks, boss. Appreciate you. Vale, ens pirem dels polis i anem aquí a la carrera quan puguem. Ara mateix no podem, no? Vale. Vale, ja estem aquí a la carrera. Què és això? Apuestes. Apuestes, amb això guanyes més pasta, Però per què apostem? No sé. Per aquest? No, no què sé. La justícia. No em queda clar, No sé. Anem amb el Ross o amb el Chilton.
Amb el Chilton, va. No sé. No sé. Vale, comencem la carrera. Aquest és el BMW, no? Sí, passava molt. Calla, home, que guanyaré. Va, 2, 1... Nitro, per començar... Vale. Ostres, m'estan avançant tot, molt més ràpid que jo. Pues Eco de l'exposició. Ahora, Nitro... Vale. A veure si... Hem avançat 2 posicions només. A veure ara. Ai, tot... Oh, lulululu. Tot que... Ah, el poli! No, ostres, no. Ai, no, em quedaré... No, últim, no, estic últim. No, mira cap acá. És que va molt més ràpid que jo, no ho entenc. A veure... poso un nitro... M'espero una miqueta. Vale, anem cap a dalt si guanyem més nitro. Vale... Air! Vale, aquí anem a fer un... Però... Ah, que m'he equivocat. És que hi ha unes fletxes que m'han liat. Ho juro. Vale, torno a estar 8. A veure si aconsegueixo... Ai... A veure si aconsegueixo avançar aquest. El tinc aquí davant. Això m'acabo de perdre el checkpoint. No. Això no pot ser. Va. Bueno, anem per un 52%, encara em dóna temps de... de pillar un. El tinc a prop, el tinc aquí al costat. Vale, l'acabo d'avançar, perfecte. Anem per aquí. No! Ostres, no. Si em pilla, anem malament. Malament, malditos polis. Fora! Vale, anem a veure aquest si el pillem. Aquest diria que és el ros, no? Sí, és el ros. Vale. Saltem... Big Air un altre cop i ara esperem que no ens equivoquem. Aquí un petit drift. Utilitzem el nitro, a veure si el pillem. No, és que va més ràpid que jo, però com pot ser que aquesta cosa tan grossa vagi més ràpid que un eclipse? No ho entenc. A veure... Nitro... No, és que va més ràpid que jo. Bueno, almenys anem davant per... Hem quedat 600, alguna pasta guanyarem, no? Bueno, però quanta pasta guanyem, perquè crec que no guanyem res només per l'aposta. Sí. Bueno. Ho podríem haver fet millor, però és que va molt ràpid aquests. Bueno, això ha sigut tot per aquest vídeo. Espero que us hagi agradat i ens veurem en el següent vídeo de Need for Speed Unbound. Espero que us hagi agradat i ens veiem en el següent.